com ajuda a augmentar la confiança del client final, diguéssim, d'aquest comprador, el fet de poder parlar directament el detallista amb el pagès? Sí, és bàsic, és un pilar bàsic perquè és la millor traçabilitat possible que el detallista compri directe al pagès per poder-li explicar amb el consumidor. No? Sap qui ho conrea, a on ho conrea, el moment òptim que dèiem abans. No? Això és temporada, això no és temporada. Això és una transmissió directa que aquí jo crec que és l'avantatge que té el detallista, no? Envers potser una gran superfície que està etiquetat tot en allà, però ningú t'explicarà massa cosa més del que càpiga en aquella etiqueta. No? Fins i tot, inclús ens hem trobat casos de gent que et pregunten, escolta'm, em pots collir coses expresses per fer una ratafia, unes nous verdes, això és un servei que fan al consumidor, aquests detallistes professionals, els fruiters aquests de tota la vida que saben qui pot tenir allò i com aconseguir-ho, no? I aquest treball, això és fantàstic.